La prova pilot per la implantació de la recollida selectiva porta a porta al nucli antic de Montblanc començarà l'1 d'octubre. Així ho estableix el conveni aprovat aquest dimecres al ple municipal en acord amb el Consell Comarcal, que vol fer créixer la recollida més enllà del 50% actual, que situa la Conca al 6è lloc de Catalunya. Ajuntament i Consell destinaran prop de 50.000 euros a la contractació de 2 operaris que recolliran els cubells diàriament. El que pretenem és que cada ciutadà, cada vivenda, doncs en uns horaris concrets i en uns dies concrets doncs baixi a baix, com es feia antigament, dipositant la brossa dintre d'un cubell, doncs baixi doncs la seva brossa, la que correspongui, la fracció que correspongui durant cada dia. I 2 operaris del Consell Comarcal en principi recollirien tot aquest tipus de residus. L'oposició va donar suport, malgrat les diferències de la CUP, perquè la prova pilot es faci a Montblanc i no a un municipi més petit. El PDeCAT i la FIC van demanar que es doni una informació completa als veïns. Aquest és un procés que no resulta fàcil i que el sistema que s'ha proposat d'aquesta transició la trobem un tant enrevessada. Començar a fer porta a porta precisament pel nucli, el municipi més gran, Montblanc, al nostre entendre, és un error. El més recomanable en aquest cas seria començar per municipis petits. Que estem a favor i esperem que la prova pilot funcioni bé i que entre tots millorem la recollida selectiva, i sí que el que demanem és que es faci una bona comunicació i una bona informació als veïns i veïnes afectats, perquè d'aquesta manera ja tothom sàpiga molt bé el que ha de fer el moment que ens posem en marxa. El punt més discrepant del ple va ser la modificació de crèdit per canviar algunes partides, reduint les despeses 218.000 euros amb una baixada de 50.000 per la pavimentació de carrers i voreres, fet que no va agradar a l'oposició. El ple també va aprovar 5 mocions relacionades amb el conflicte polític entre Catalunya i Espanya, proposades per la CUP, 2 d'elles consensuades per tots els grups contra l'acusació de 9 mestres de l'Institut al Palau de Sant Andreu de la Barca i de suport a les persones encausades, 2 de la Conca per la vaga del 8N. Per unanimitat es va aprovar una moció contra la sentència de la Manada i el sistema judicial espanyol i en rebuig a la violència policial. La FIC es va abstenir a la moció de suport als comitès de defensa de la República.